Aquesta és la història d'una casa i de les 3 generacions de la família que hi va viure. Si no t'agrada vendre peix a la plaça, pensa que la feina de brodadora és més fina. Sí. I que el dia de demà seràs brodadora. A més, a mi també m'hagués agradat tenir unes bones mans per brodar. Que no t'encantis! Ai, mare, que no hi ha ningú. Com que no hi ha ningú? Hi ha en senyor Rovira. Bon dia, senyor Rovira. Què li separo? A veure, senyor Rovira, com està? El llobarro ha acabat de pescar. I fixi's quines gambes i escabarlans. Que té una epidèmia a casa seva, qui li fa el servei. Un home com vostè i tirant el peix a la plaça. Que no em puc pas distreure. Un tomb per la borsa i després a pujar per les Rambles per estirar les cames i entrar a la boqueria amb qualsevol excusa d'admirar galdoses vistes. Galdoses vistes. Tan precioses que em faran perdre el cap. Compte amb els cops de cap. No li vull pas mal, senyor Rovira. La joventut d'avui en dia se'n riu de la gent gran. I ara? No vull pas entretenir. Triï vostè. Dono un tomb per la plaça i després passaré a pagar. Algú vindrà a recollir el peix. A veure si troba les bones vistes, ja m'ho explicarà després. Davant les millors ja he passat. Bé, doncs hem triat aquesta part perquè creiem que és força interessant veure com la Teresa, que se'ns presenta per primer cop en l'obra com un personatge humil, que la seva mare és peixatera i d'una classe social més aviat baixa, al llarg de l'obra aquesta evoluciona i ascendeix a l'escala social gràcies al matrimoni que contrau amb en Nicolau Rovira. La seva vida canvia totalment, podríem dir cap a millor, i és per això que, representant aquesta part de la novel·la, volíem al·ludir a que qualsevol persona, sigui de la classe social que sigui, pot canviar el rumb de la seva vida. Pel que fa a la contextualització d'aquesta escena, la podem situar en la primera part, justament al començament de l'obra. És aquí on s'introdueix per primer cop en l'espai de la boqueria un dels personatges principals, la Teresa, acompanyada de la seva mare. Comentar la importància d'aquesta escena, ja que és aquí quan per primer cop apareix la jove, i aquesta té una gran rellevància durant tota la història. Podem dir que és a través d'ella que la major part de la trama es va desenvolupant. Els personatges que se'ns presenten en aquesta part concretament són 3, la Teresa, que és el personatge principal, la seva mare i en Nicolau Rovira. Teresa Goday és una jove i atractiva, filla d'una peixatera que la seva primera relació amorosa la té amb un fanaler casat, en Miquel Masdeu, del qual neix en Jesús Masdeu. La Teresa es casarà posteriorment amb en Nicolau Rovira, un dels altres personatges que apareixen en aquesta part. En Nicolau li proporcionarà el seu ascens social, tal com hem esmentat anteriorment. Quan aquest mor, coneixerà el Salvador Aidaura, amb qui es casa i es traslladaran a la Torre de Sant Gervasi. Amb el seu matrimoni amb Aidaura fracassarà, ja que aquest encara està estancat en l'amor de la Bàrbara. L'amor que li falta a la Teresa el trobarà en la seva relació amb el notari Riera. Destacar que del matrimoni amb Aidaura neixerà una filla, la Sofia. Posteriorment, i amb el naixement dels seus nets, en Ramon i en Jaume, començarà la seva decadència. En els últims anys, recordarà la seva vida i farà l'Armanda una de les seves minyones de confiança, és a dir, la seva confident. Finalment, la Teresa morirà en pau amb ella mateixa. Situem aquesta part de l'obra en un espai interior, en concret en el Mercat de la Boqueria de Barcelona, on allà la Teresa de ben jove ajudava la seva mare a vendre peix. Per últim, destacar la simbologia. En aquest fragment és important comentar el paper del mirall en l'obra. Al llarg d'aquesta, els personatges van patint una sèrie d'esdeveniments que de mica en mica van component aquest mirall. Al trencar-se, es representa un signe de destrucció del nucli familiar.
El mirall simbolitza el pas del temps, la solitud i reflecteix la imatge dels personatges en la joventut i en la decadència. Reflecteix la veritat, la sinceritat, el cor, la consciència, però també aspectes d'il·lusió i de mentida. El mirall és allò que permet lligar el passat, el present i el futur.